No, a mi em sembla que, o sigui, em sorprèn que aquests últims anys, segurament perquè la crisi ha portat altres debats, crec que feu bé i que a mi m'agrada el títol, la ciència, d'osteopatia, però jo sóc del pensament científic i ningú, és a dir, precisament crec que aquest és un, per formació, per vocació, perquè continuo pensant amb totes les dificultats de la ciència que ho heu de portar-ho, per tant, això pot ser primer a la visió internacional, segon, que no, ara no inventem la sopa d'all, diríem, que estem recuperant un històric, un històric, portar-ho a nivell europeu i amb aquesta mirada de persones diferents, no? Que han tingut trajectòries diferents o que tenim trajectòries diferents, polítics, professionals, investigadors, acadèmics, i que em sembla molt interessant. I per tant, el tema és com vosaltres això ho poseu de nou, en el debat públic, per això ho feu, hem de posar-ho en el debat públic. I per tant, això espero que tingueu molta difusió i la concreció també d'aquí en Toma. Jo ajudo un poquet, ara ja no em dedico a l'acadèmia, però ajudo per descomptat a posar el meu petit granet de sorra.